2014 van morir gairebé un centenar de dones i en el que portem de 2015 ja en són 10. Tenir consciència, sobretot, el que acabem d'explicar no ens allibera d'aquesta mala praxi. Nosaltres parim! Nosaltres decidim! Nosaltres parim! Nosaltres decidim! Ui, decidim! I no som mort aïllada! És un feminicidi! Demostra que les dones dediquem 4 hores i 7 minuts al treball de cura, mentre que els homes dediquen 1 hora i 54 minuts. I això sense tenir en compte aquelles activitats que no poden ser comptabilitzades. Cal trencar amb tot això. Cal posar la...